naix el camí en els meus passos, quan un pas més sempre és un pas menys. I en el camí no hi ha parades, quan un pas sempre alimenta el següent. Avui m'acompanya el Pau Figueres, que és el meu guitarrista, i farem sobretot les cançons d'Alfabets de Futur, però també una retrospectiva de les cançons que havia fet abans, no? Perquè jo crec que en qualsevol lloc on presentes un treball nou la gent ha de saber també d'on vens, no? I intentes sempre posar les cançons que són importants per a mi. Són tan grans els nostres passos que arribarem i anirem més enllà. Prenem només l'indispensable, és molt probable que no ens calga més. Es pot fer una cançó i es pot vestir amb molts tratges i molts abrics, però al final sempre passa calor la cançó. I jo crec que la millor manera de defensar una cançó és a aquest nivell, no? Jo crec que si una cançó està ben feta, amb poca cosa es pot defensar, si no ja li pots tirar coses. I jo com que defenso aquesta manera de ser amb la música, per això faig cançó d'autor, he volgut portar este format avui així. Visitar l'antic hospital i la plaça Sant Jaume, pujar al vell Peret, passejar al Vereda, veure a la font del Lleó, a prop on vas néixer, em queixe però sé que no vull diferent. Passejar pels menús carrers de la xàtiva que és, vull emblanquinats i en balcons forjats amb els segles. Jo cante el que m'afecta a mi personalment. El que passa és que el que no puc evitar és que el que m'afecta a mi personalment li afecta a molta gent també, perquè jo no estic allà del món i evidentment moltes de les coses que dic acaben de tindre una repercussió fora de mi mateix, no? El que es diu una crítica social o un anàlisi no només social sinó també dels sentiments dels humans, parla molt de les relacions i el que m'inspira és això, el que tinc a prop, no? Per a mi és molt important la sinceritat a l'hora d'explicar les coses. Hi ha poca ficció amb el que explique, tots són sentiments o experiències en primera persona. Que no s'apague la llum, que no vacile mai més. Construïm un país de llum sense cess i vivim somiant, empeny fins que algun dia siga realitat.